Bon dia, estem aquí fent una ruta en bici. Porto la pitjor skin que pot existir a la vida. No hi ha res que combini, ni el casc, ni els guants, ni la bici, ni el bidó d'aigua tampoc. Bueno, el bidó d'aigua combina una mica amb el casc. Una pujada heavy. Vinga, estic molt fred ara. A més el buff és el de moto perquè no trobava el buff d'anar en bici. Però bueno. Hipervelocitat! A veure si ara que estem en pujada em surt millor fer un wheelie. Perquè haig de practicar més. Ai, no. A veure. Ara. Ah. Joder. Haig de practicar molt més, No. Ara. Ui, va. Home, espero que no surti volant. Ja estem per aquí. No sé ni com es diu aquell lloc. Ara vindrà aquella baixada, arribarem al rec i pujarem cap a Marland. A veure si no em quedo sense frens. Opa! Hòstia! Déu-n'hi-do! Com està això? Ja estem al rec i ara ve la pujada. Així que let's go! La primera pujada així heavy que fem, encara estic molt fred. Ara anem per aquí a l'ermita. Ara estem fent la pujada i bastant perjudicat. Ja 162 pulsacions per minut. Que maca. Vinga, seguim. Quan arribem a dalt de tot, segurament esmorzarem allà. O ja veurem si faig la baixada i mengem cap allà a Sant Miquel o... No, tampoc sé on aniré després. Sort que aquesta porta està oberta perquè fot un pal baixar a obrir-la. L'altra no fa tant de pal perquè està en pla. Sí que hi ha gent. Se m'ha tret la cadena. Se m'ha tret la cadena, tio. Records de quan venia aquí en quad. Joder, que putada. Mira com arreglo això ara. Ja està. Així de fàcil. Hi ha pedres que hi ha per aquí. Són escalons, tio. Però que era tan així abans, això. Mira això, tio. Ostres. Uah. Hi ha molta pedra solta. Potser derraparé. Joder, estic derrapant ara. Vés-ne allà dalt. A veure, mica en mica.
Això derrapa un montón. Vinga. No sé ni com ho he fet. Estic a dalt. Tu. Déu-n'hi-do. Ui, va. Putada, que no puc beure aigua perquè està congelada. Ja pràcticament ja estem a dalt. I ja estem a dalt. No tinc gens de gana. Així que baixarem. Opa! Em veia al terra, jo ja. Joder, no me'n recordava d'aquesta pujada. Ai, merda. Vale, aquí sí que em sembla que era dalt de tot. Deixa'm recuperar una mica. Hem fet 9 quilòmetres, 50 minuts. Mireu això que maco. No sé si es veurà gaire, però hi ha aquesta boira guapíssima. Ara anem cap allà, així que a veure si la veiem. Feia trípode, no? No? M'he muntat aquí. Que maco. Estic escoltant una moto, si deixem apartar. Mira, hi ha un grill aquí. Ui, bo, ja està la cardat, tu. Passa. Ja. Ui, va. Ui, va. Tu, pedal, va. Ara. Aquí ve lo guai, els salts aquests. Mola que en càmera no es notarà el que salto, però en persona mola molt. I ara la pujada. Les meves mans. Doncs res, esmorzarem aquí.
La carretera que va de Sant Miquel al Collell. Amic, deixa'm posar-me per aquí. I ja sé què faré. Aniré ara cap a Sant Miquel. De Sant Miquel tiraré com cap a Falgars i pujarem com cap a Rocacorba, però sense arribar-hi. I d'allà sortirem a Banyoles. Amb aquest buf sembla que vagi amb una bici de carretera. Ara estem tirant cap a Pujarnol. Sort que no fa calor, això està força bé. Va bastant mal a genoll, però bueno, mica en mica. Portem una hora i mitja, 17,28 quilòmetres. No em puc creure, tio. Estava aquí perquè em fa molt mal a genoll. Parat. També he parat a canviar la música perquè se m'ha posat en bucle tot el rato. No sé què li passa, tio. Si escolto 50 vegades la mateixa cançó. I m'he parat. Com que ja la càmera s'ha fet contrapès i s'ha rebentat aquí. Sort que és el protector de lents. Joder! Culpa de la música, tio. M'ha caigut el d'esto així. Pam, va, de cares. La primera vegada que la càmera s'emporta un cop. Que ara l'estic deixant més bruta, tio. Estic bastant fotut del genoll, però bueno, anem continuant. Ara m'he tret per posar la càmera aquí al pit, perquè ja no la posaré. M'he tret també el casc i anem pujant cap a Pujarnol. I arribem a dalt. Tinc el genoll rebentat, l'esquena també molt petada. Vinga, va. Estem a dalt. Joder. Déu-n'hi-do. El genoll, tio, que mal. Ara deixem cap a Banyoles. Sé que ens tornem a posar el casc per haver baixada de carretera. Cent 71 pulsacions per minut. Bueno, bé, portem 20 quilòmetres. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now. Ara cauen gotes. Estan caient gotes ara. Uf, ara bastant, eh? Estan refrescant una mica. Sort que ja tornem ara. Estem per aquí a Porqueres, Santa Maria. Ara passem per l'estany i cap a casa. Joder. Déu-n'hi-do. Com plou. Aquí estem, on ha començat tot. Hem fet 34 quilòmetres, 2 hores 40 minuts i desnivell de 681 metres. Bueno, força bé. Doncs vinga, una dutxa que estic en moll i adeu.